Com esteu? Benvinguts i benvingudes a una nova sessió del cicle de converses formatives. Ja sabeu, un espai en el que una vegada al mes intentem aprendre en companyia d'una persona experta en alguna de les disciplines que ens interessen com a empleats i empleades públiques. Com sempre, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, tant els que ens seguiu virtualment com els que avui, Déu-n'hi-do el públic que ens acompanya, no? Ens seguiu presencialment. Com sabeu, aquestes converses a posteriori tenen la seva difusió en diferents canals, tant en format podcast, a través de les nostres plataformes d'àudio, com a través del nostre canal de YouTube. Ja sabeu com funciona això, i els que no ho sabeu, la idea és conversar al llarg de 3/4 d'hora, una horeta, amb la persona convidada, i posteriorment obrim el micròfon a que pugueu participar directament fent preguntes, reflexions a la persona convidada, tant presencialment, on passarem el micròfon, com també des de la plataforma a través de la qual retransmetem aquesta conversa a través de l'apartat, no a través del xat, recordeu, sinó a través de l'apartat preguntes i respostes, d'acord? I per tant intentarem atendre totes les vostres consultes. Bé, avui la sessió la dediquem bàsicament a parlar del cervell. Avui ens allunyem una mica de la gestió, de la burocràcia, etc. I volem, sobretot, copsar, entendre què li passa al cervell en contextos d'estrès, de cansament mental, en moments de tensió, de pressió. Què li passa realment al cervell en aquests contextos? Volem també saber o conèixer tècniques per cuidar-lo, disposar d'algunes claus pràctiques per millorar la salut. També aprendre a com ser persistents i no resistents. Això ja hi entrarem en la conversa d'avui. O també com activar la creativitat en els nostres entorns, en els nostres ambients de treball. I per parlar d'això i moltes altres coses, doncs qui millor, no? Avui tenim el privilegi de comptar amb la presència d'en David Bueno. Molt bon dia, David, com estàs? Hola, bon dia, molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. En David, els que seguiu, en David jo diria que té una habilitat especial que és fer fàcil el difícil. Exemplifica molt bé qüestions molt complexes que s'aborden en bona part dels seus llibres, articles, etc., però d'una manera molt accessible, molt exemplificada. En David és doctor en Biologia i és divulgador científic a la Universitat de Barcelona. La seva trajectòria professional es centra sobretot en la genètica del desenvolupament, la neuroeducació i el seu impacte en el comportament humà. És professor i investigació de la secció de Genètica Biomèdica, Evolutiva i del Desenvolupament de la Universitat de Barcelona i també dirigeix la càtedra de Neuroeducació, la primera a tot el món dedicada exclusivament a aquesta temàtica. També ha estat investigador a la Universitat d'Oxford i ha fet estades a centres de prestigi internacional. Al llarg de la seva carrera ha publicat més de 70 articles científics a revistes especialitzades, ha publicat 25 llibres de divulgació i assaig, així com inclús diversos llibres de text utilitzats en contextos educatius, col·labora habitualment amb diferents mitjans de comunicació on ha escrit més de 750 articles i ha participat i participa en programes de ràdio, televisió, apropant precisament la neurociència i educació al públic en general. I a més, a sobre, ha rebut multitud de premis que reflecteixen la seva contribució a la ciència i a l'educació. Per posar alguns exemples, el 2010 va obtenir el Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General, el 2018 va ser guardonat amb el Premi Magisteri pel seu treball en neuroeducació, el 2019 va rebre la distinció del claustre de doctors de la Universitat de Barcelona per la seva tasca en divulgació científica, el 2021 va obtenir el Premi ACIRE per les activitats de divulgació a la càtedra de Neuroeducació i el 2022 el Premi Joan Lluís Vives al millor llibre de ciència i tecnologia. El premi més recent, crec que és el premi més recent, és el que li van conferir amb aquesta obra, L'art de ser humans, que va ser l'any passat Premi Josep Pla 2025, no? Si et sembla, comencem per aquí. Comencem abordant una mica cosetes que surten al llibre, no?
No és el més recent. No és el més recent, veus? Després me n'han donat 3 més, però bueno, és igual. És un no parar. L'últim fa 10 dies a Andalusia. És difícil seguir tota la teva activitat, jo ho dic en coneixement de causa, perquè la multitud de podcast, vídeos recents que pol·lulen per la xarxa fa que dius, bueno, és que és impossible seguir-lo, no? Jo com a mínim m'he llegit 3 llibres teus, que diria que aquest sí que és un dels més recents, no? L'art de ser humans, en aquest cas sí, no? En el llibre, David, parles de la importància crucial de les arts, no? Per desenvolupar-nos i créixer cognitivament i emocionalment com a éssers humans, no? Hi ha, però, una certa visió utilitarista, no? dels aprenentatges que promou que sobretot cal invertir en el que s'anomenen les àrees de coneixement STEM, no? La S de científic, la T de tecnològic, la E d'enginyeria, no? La M de matemàtiques, no? Aquí hi ha una evolució, no? STEM, ara se'n parla del STEAM, no? Agrega, d'alguna manera, l'A d'artístic, no? D'art, no? Què hi aporta aquests aprenentatges? Bé, el que hi aporta és el fet de treballar amb tota la persona, amb tot el cervell. A veure, utilitàriament ja fa temps que prioritzem certes àrees perquè econòmicament sembla que són més rendibles. No dic que no puguin ser molt rendibles, no dic que no, és clar que sí. Però el nostre cervell és molt més ampli, no només es dedica a les coses científiques, tecnològiques, sinó que som una espècie biològica, això és molt de biòlegs dir-ho així, però que som artistes per naturalesa. Els infants deixes un llapis i comencen a fer gargots, són arts plàstiques. No entenem què estan fent perquè no dominen el traç, però estan representant alguna cosa o estan simplement assajant, estan adquirint coneixements propis a través de les arts. Un sonall i fan música. El joc dels infants són les escèniques pures. Clar, què ens aporta tot això? Doncs ens aporta aquest major coneixement que podem tenir sobre nosaltres mateixos. És una manera complementària d'expressar què pensem, què sentim i d'interpretar el món a través de nosaltres. Clar, pensem que qualsevol interpretació que fem del nostre entorn, també dins de la nostra feina, sempre la fem a través nostra. És a dir, el que tu estàs interpretant d'una conversa potser no és el mateix que interpretaré jo, perquè ho estem filtrant per 2 experiències prèvies diferents. Clar, les arts que ens aporten? Experiència. Una experiència molt més àmplia i, per tant, més facilitat per interpretar o per canviar d'opinió o per valorar l'opinió d'un altre, per poder-nos posar millor en situació d'una altra persona. Malgrat això, a l'hora de fer, d'alguna manera, en el context de la planificació educativa, els nostres adolescents al final s'han d'orientar, no? Més a ciències, més a lletres. Com podem fomentar d'alguna manera aquesta correlació, no? El que aporta l'art a la ciència i el que aporta la ciència a l'art? Faries alguna proposta en aquest sentit? Sí. A veure, per començar, una certa especialització s'ha d'anar adquirint amb el temps. La dona i l'home del Renaixement que sabien de tot, ara és impossible. El coneixement ha crescut tant que encara que a alguns potser ens agradaria, és materialment impossible. La cosa és, si ens comencem a especialitzar i a tancar portes massa d'hora, pensem que a tercer de l'ESO ja han de triar si a quart tenen 15 anys. Faran més ciències o més humanitats, i molts perquè trien. No trien per allò que més els satisfà a nivell personal, sinó allò que menys males notes treuen, allò que pensen que s'avorriran menys a l'aula, no que s'ho passaran millor moltes vegades, tal qual. Però això ja els està tancant portes, perquè un cop comences per una via, encara que després descobreixis que t'interessen anar coses de l'altra, bueno, ja he començat per aquí, ara no perdré el temps. I això ja ens està condicionant. A veure, repeteixo, una mica d'especialització és necessària, però amb uns estudis postobligatoris que siguin més científico-tècnics, cal que hi hagi matèries humanístiques i artístiques. I amb uns estudis més humanístics i artístics cal que també hi hagi matèries més científiques, a un nivell diferent que uns estudis científics, lògicament. Però això hi ha de ser, perquè també som científics per naturalesa, els infants experimenten fent servir el mètode científic, cal que hi hagi filosofia, i això també, lògicament, amb els estudis ja superiors, universitaris,
on si fas biologia t'has de dedicar només, dic biologia perquè així ningú se senti ofès, perquè jo sóc biòleg, doncs jo crec que hi hauria d'haver l'obligació de triar uns crèdits que fossin radicalment diferents. No cal massa, però uns quants crèdits d'arts, de filosofia, del que fos, justament per fer una mica de contrapès i no perdre tot això. I el mateix, qui faci filologia, doncs uns crèdits d'una altra cosa o... I no es podria fomentar dins de les pròpies assignatures hard, de ciències, incorporar elements que tenen a veure amb l'art? També. Clar, això a vegades, aleshores, hi ha aquí la predisposició del mateix docent. Clar, si ho institucionalitzem ja saps que ho tens allà. Aquí cal també un reciclatge, lògicament, dels docents. Jo ho faig amb la meva assignatura. Ara vaig començar no fa massa anàlisi genètica i hi ha algun dia que els hi poso algun poema. Poemes de David Jou, ell és físic i un gran poeta, i ja té poemes sobre ciència. Doncs els hi poso algun, però interpretem-ho des del punt de vista de la genètica. Però clar, són pinzellades i en el meu cas, perquè m'agrada la poesia. Però si ho institucionalitzem d'alguna manera, serà més fàcil que tots ens hi anem sumant. Està clar. Parles precisament d'aquesta associació que hi ha de l'art amb la creativitat, no? Però es pot ser creatiu sense coneixement previ? No, és impossible. I aquí té molt a veure què entenem per creativitat. Hi ha moltes definicions de creativitat, però la més àmplia és aquella que diu que la creativitat és combinar elements, idees, pensaments que per si mateixos no estan connectats, combinar-los d'una manera novedosa. Clar, és una definició molt àmplia. Vol dir que jo en un moment donat puc tenir un pensament creatiu perquè he combinat elements que jo tenia o pensaments, però potser tu ja els has pensat 1000 vegades abans, per tant, per tu no seria creatiu, però per mi sí. Però això és igual, perquè és un aspecte purament individual. Una altra cosa és quan sumem creativitats col·lectives que fem els grans avenços creatius de la humanitat. Però a nivell individual és molt més senzill que això. Clar, si és combinar elements, idees, pensaments, vol dir que primer hem de tenir elements, idees i pensaments. Aprendre perquè sí no té cap sentit en el món actual, un món canviant, dinàmic, incert, on cal aplicar el que sabem a contextos nous. La creativitat és més necessària que mai, però per ser creatius primer hem de saber coses. Per tant, ens hem de formar i tenir temps per després desenvolupar-ho de manera nova. Hi ha algun passatge, ara no recordo si és en aquell llibre o en d'altres, on parles inclús dels percentatges que portem de sèrie, d'algunes competències toves, aquestes que es parlen, per la creativitat, per exemple, però la creativitat també es pot fomentar, d'alguna manera. És a dir, tu pots ser una persona poc creativa, de sèrie, però està en un entorn, un ambient on d'alguna manera això t'ajudi a incrementar aquest percentatge. I a la inversa també, entenc, no? Sí, també. Portem una part de sèrie. És del que en genètica se'n diu l'heretabilitat. Tinc un parell de treballs justament acadèmics, d'aquells infumables per qui no és especialista, dedicats a aquest tema. En el cas de la creativitat, doncs hi ha un component genètic. Segons com sigui la nostra composició genètica, que ens ha arribat dels nostres pares sense que ells decidissin res, perquè t'arriba el que t'arriba, hi ha persones que són més proclius a ser creatives que d'altres. Però és només una predisposició, no és un determinisme genètic absolut. El cas del grup sanguini, per exemple, és un determinisme genètic absolut, el que diuen els gens és i ja està, no? Aquí no. Aquí hi ha un aspecte molt important d'aprenentatge. L'aprenentatge és ja des de que neixes. Uns infants petits ja, que encara ni tan sols potser ni caminen ni parlen, que el seu entorn no els deixa experimentar i les coses s'han de fer quietes i no et prenguis mal, no han de prendre mal, però hi ha d'haver un cert component d'experimentació pròpia, d'un cert risc entre cometes. Clar, aquests infants que tot ve tan regulat, el seu cervell que interpreta que ser creatiu en el meu entorn no és útil, i com que el cervell és plàstic, va fent connexions en funció d'aquest entorn, va fent connexions que limiten aquesta creativitat. O quan després, quan són ja preadolescents, adolescents, que t'arriben amb unes idees estrafolàries, és el que toca en aquesta edat. Clar, si tu com a adult
el que li dius és però quina tonteria m'estàs dient? No veus, home, dona, que això no va enlloc? Dedica't a estudiar, que és el que és important. Clar, que li estàs dient que ser creatiu amb ell no li és útil i, a més, se sent incòmode perquè li dius amb un cert com menyspreu i tot. No et dediquis a això i fes coses més interessants. I el seu cervell que aprèn a mutilar, a anar tallant totes aquestes tendències creatives que tenim de sèrie. Si ho fem al revés, tot el contrari. Si a un infant tu li deixes elements dispersos perquè jugui, estàs augmentant la seva creativitat. Si a un preadolescent, adolescent, quan et ve amb la idea estrafolària, li dius, escolta, això, com ho faries? Quins problemes et trobaries? Com els solucionaries? Què li estàs dient? Ser creatiu és útil i jo t'ajudo a reconduir aquesta creativitat cap a una cosa que et sigui realment interessant. Clar. Això és traslladable? Si no recordo malament, hi ha un estudi que van fer uns biòlegs alemans, si no recordo malament, en relació al lideratge. Van analitzar el comportament d'una colla de directius d'entre 40 i 60 anys, si no recordo malament, i van arribar a conclusions relatives a quines persones eren més proclius o tenien més desenvolupades les competències en funció del lloc del cervell on es desenvolupaven. Sí, també hi ha una certa heritabilitat amb el lideratge. Hi ha persones... Això es veu amb els infants, Tu deixes infants amb 1 i 3, els més petitons que van a l'escola, i ja veus algun que comença a manegar els altres amunt i avall, i d'altres que sempre fan cas, és a dir, van seguint darrere, porten, però van seguint darrere, I després hi ha un component molt d'aprenentatge. Aquells infants que aquest lideratge innat se'ls ha ajudat a portar-lo d'una forma que sigui empàtica, que sigui col·laborativa. Estem parlant d'un lideratge humà, humanístic, no el líder autoritari que mana i qui no li fa cas fora, no, sinó d'un lideratge que el que fa és sumar. Lideratge bo. Exacte, sí, és sumar el que tots aporten i després prendre les decisions, perquè per alguna cosa és el líder, però aquest lideratge requereix escoltar, requereix paciència, requereix tota una sèrie d'aquestes habilitats toves, aquests soft skills que se'n diuen ara, doncs molt ben treballats. Jo li dic molta mania a la paraula soft skills, perquè toves, què vol dir toves? Quan resulta que a la vida són les més importants. Ja les estàs mal classificant, no? Sí, és com quan diuen, no, les arts abans de l'escola i encara ara són les Maries, No sé per què Maries i no les Esters o les Eves, és igual, però doncs estàs ja classificant-ho de bon inici. Està clar. De la mateixa manera que parles de que per ser creatius cal un coneixement previ, també fas una defensa de la memòria, de la importància de la memòria, per aprendre de veritat. Però què cal memoritzar exactament perquè sigui útil? I com ajuden d'alguna manera les arts a fer-ho sense caure allò en la memorització mecànica, automàtica? Aquesta és la gran pregunta del milió, és què cal memoritzar al segle XXI quan bona part de la memòria l'hem externalitzat. Amb qualsevol dispositiu digital tens accés a tot el coneixement de la humanitat de manera immediata. Aquesta és la gran disquisició, de fet, en pedagogia. El que està clar, primer, és que cal memoritzar coses, són els punts de referència que et permeten continuar construint, però la memòria ja no té la mateixa importància que tenia fa 40 anys, quan consultar un llibre significava potser esperar-te una setmana a poder anar a la biblioteca a buscar-lo. Clar, això depèn molt de cada àrea. Si estem parlant d'infants, d'adolescents, clar, aquí el que cal memoritzar sobretot són aquells elements vitals, i això inclou aspectes matemàtics, històrics, filosòfics, de tota mena, que et permeten després poder-te situar. I aquí cada branca del coneixement necessitaria els seus especialistes que fossin capaços d'establir quins són aquests elements bàsics per continuar creixent. I tenir temps per aprendre a créixer a partir d'aquests coneixements bàsics. O sigui, no és només ho aprenc i amb això en tinc prou, no ho aprenc, i com ho aplico, i com tinc l'oportunitat d'ampliar aquest camí o l'altre segons m'interessi a mi. Tots no els podrem ampliar. Poso a vegades un exemple. Jo viatjo sovint, acostumo a anar amb moto, poso el GPS. Poso el GPS però no el connecto fins que no estic arribant.
Per exemple, si vaig a Girona, no el connecto fins que entro a Girona. Per què? Perquè tinc uns punts de referència. Sé que he de sortir per la Meridiana, agafar l'autopista, sortir per la sortida... No recordo el número, però sé quina és perquè la tinc visualitzada. Agafes el carrer aquell, que tampoc sé com es diu, que et porta fins a l'estació de tren de Girona, i allà poso el GPS per l'últim trosset. És a dir, tinc uns elements previs i l'últim tros és el que busques. Clar, què has de fer. t'ajuda. Al cervell li costa el mateix aprendre que desaprendre? No, ho té molt més fàcil per aprendre que per desaprendre. Una mica la idea intuïtiva és, si un aprenentatge en algun moment va ser necessari, va generar unes connexions dins del cervell, tot el que aprenem genera connexions i això és el que ens permet mantenir la memòria, doncs si en algun moment va ser necessari, millor no ho esborrem per si un cas en torna a fer falta. Clar, i això aplica tant als aprenentatges que són útils i eficients, entenent en aquest cas, per mi, útil i eficient, aquells aprenentatges que no només et permeten créixer ara, sinó mantenir les ganes de continuar creixent en el futur, de continuar adquirint coneixements nous, com també aplica aquells aprenentatges que a vegades són com una motxilla plena de pedres que et dificulten continuar avançant. El cervell els manté. A veure, els podem anar diluint. Si després anem fent molts més aprenentatges eficients, en percentatge, les connexions que mantenen aquests aprenentatges, jo en dic tòxics, anirà disminuint en percentatge, però es mantindran allà. I de tant en tant poden treure el cap i fer-nos tenir reaccions que a vegades dius, jo he reaccionat d'aquesta manera, però si no sabia... Feia anys que no ho feia, i tornen a sortir. Especialment en condicions d'estrès. En condicions d'estrès, el cervell prioritza els primers aprenentatges que van fer, encara que no siguin eficients, els últims, perquè estan més arrelats. D'aquí la importància d'intentar mantenir l'estrès sota control. Amb uns nivells raonables. Raonables, sí. Quan parlem d'estrès, allò de cansament intel·lectual, per què una jornada d'ordinador, tot el dia davant de l'ordinador, pot deixar-nos més esgotats que una d'esforç físic? Perquè requereix molta més atenció focalitzada que l'esport físic, o que una feina on no només tenim l'ordinador, sinó que anem comentant coses amb els companys del nostre voltant, o hem d'anar a buscar uns papers aquí o fer una altra cosa allà. L'atenció focalitzada, l'atenció conscient, és una de les activitats que més energia consumeix. Ens agrada dir que el cervell humà és molt gros, em perdonareu, és petitó el cervell humà, és el 2%, màxim el 3% de la massa total del nostre cos, però consumeix gairebé el 30% de l'energia metabòlica diària. És una desproporció brutal. I la part que més en consumeix és l'escorça prefrontal, la que tenim aquí davant, que és la que serveix per reflexionar, per pensar, per decidir de manera conscient, raonada, i també per gestionar les nostres emocions, no per generar-les, això és molt més automàtic, però sí per gestionar-les, i per mantenir l'atenció focalitzada de manera conscient. Clar, consumeix tanta energia que està 8 hores assegut en una cadira, mirant una pantalla focalitzat amb allò, és molt més esgotador perquè ha consumit molta més energia que estar 8 hores fent una excursió pel Pirineu, on tens una atenció més dispersa, només vigiles de no entrebancar-te i caure, però la resta de cervell el tens navegant per aquell paisatge. Hi ha cansament intel·lectualment bo i cansament tòxic? Mira, qualsevol cansament portat a l'extrem és perjudicial, també el físic, No fa massa vaig llegir al diari un culturista de 22 anys que li va agafar un col·lapse entrenant. Per què? Doncs perquè va sobrepassar el seu propi límit físic. En aquest cas és un cansament físic, lògicament tòxic, perquè s'hi va deixar la vida amb això. Intel·lectualment passa el mateix, és a dir, no podem estar 4 dies seguits sense dormir, només treballant, perquè literalment moriríem. Clar, quin és el cansament intel·lectual bo? Aquell que quan acabem ens sentim satisfets de la feina que hem fet, encara que estiguem cansats. I quin és el tòxic? Aquell que de vegades potser estem menys estona, però quan acabes, comences a maleir perquè t'has esgotat i a sobre no t'has sentit després a gust d'allò que has fet. Una de les recomanacions que fas en jornades d'aquest tipus
és buscar espais, d'alguna manera, de descans, d'alliberament de la ment, per anar consolidant aprenentatges de manera progressiva. Com descansa el cervell? Tots els cervells descansen igual? A veure, cada persona té la seva pròpia manera, segons el caràcter, també segons la capacitat que tinguis. Hi ha gent que es focalitza molt més fàcilment que d'altres, Però, en general, hi ha uns aspectes bàsics que són comuns a tothom. La millor manera per descansar el cervell és badant. Badant. I és el moment en què el cervell aprofita per afermar tot allò que ha fet abans, consolidar-ho, i buscar alternatives noves. Quan badem, quan no ens focalitzem a fer res, es connecta una xarxa del cervell, s'anomena xarxa neuronal per defecte, que no és un defecte, s'anomena així perquè es connecta quan no fem res, que el que fa és reconnectar totes les zones del cervell per reequilibrar-les. És el moment de màxima creativitat, perquè està connectant zones que potser conscientment no estem connectant. Això és allò que ens ha passat a tots, que a vegades estem buscant una solució a una situació o a un problema i no surt i no se m'acut res i què faig? Al final dius, és igual, passo. Em vaig a fer un cafè, a fer la guitza al company del costat i al cap d'una estona de sobte ens ve aquella idea. No l'estàvem buscant expressament, però el cervell és molt obedient i sap que estem buscant allò i ell continua donant-li voltes a un nivell subliminal. Aquesta xarxa es connecta i troba una relació amb zones del cervell, amb coneixements previs que potser nosaltres conscientment no havíem valorat o no havíem sabut trobar en aquell instant. Per tant, tots ens hauríem de permetre el luxe d'anar badant de tant en tant. Sempre faig la broma, de tant en tant. Vull dir, tot el dia badant no serveix de res. És primer treballo, m'esforço, penso i després bado. I després hi torno. De tota manera, això trenca una mica... Crec que era Picasso que deia que la inspiració m'agafi treballant. Sí, és exactament això. Però trenca una mica, aquesta idea, perquè ell parla de no deixar de treballar per inspirar-se, no? Però tu pots treballar i estar badant al mateix temps, és a dir, que ara no sé exactament, estava pensant en un programa de comptabilitat. Si bades gaire, segurament faràs alguna pífia, no? Però tu pots fer altres feines, pots estar buscant papers, pots anar a fer una fotocòpia o el que sigui, buscar un paper a la impressora, és feina, però en aquell moment has de ser capaç de rebaixar tota aquesta pressió, aquesta tensió que tenim tots quan treballem, per deixar un espai a badar. En el cas dels pintors, jo en conec un parell amb els quals he col·laborat amb algun treball, no com a artista jo, però interpretant el que feien. I és clar, un d'ells em deia, diu, moltes vegades, és un pintor abstracte, diu, tu ho vas fent, però en aquell moment deixes que sigui el teu cos qui mani sobre el teu cervell, no l'inrevés. Per tant, en el fons, el teu cervell està badant. Això és el flow? Forma part d'aquest flow. Sí. Això, no? Això que diuen els joves ara del flow, que jo vaig haver de buscar què volia dir. El primer cop que ho vaig sentir, en un programa de la tele ho vaig sentir, i és aquest fluir, de fet la traducció és fluir, que es produeix quan tenim molts coneixements sobre alguna cosa, cal tenir coneixements, però hem sigut capaços de traspassar la frontera del coneixement estricte cap a un món més creatiu i utilitzar-lo d'una manera espontània. I això genera satisfacció. També parles molt de la importància de planificar. La planificació és una eina contra l'estrès? És una eina, perquè ens permet gestionar el nostre temps i la nostra capacitat. Cadascú té unes capacitats diferents, cadascú tenim unes velocitats de treball diferents. Aquí les arts són importants perquè t'ajuden a conèixer-te tu mateix. Clar, si tu et coneixes i ets capaç de planificar, primer rendiràs més i segon et cansaràs menys. Clar, si jo sé, per exemple, parlo de mi, les anècdotes personals no fan ciència, però ajuden a entendre-la i així no ofenc ningú, però a mi m'avorreix sobiranament fer burocràcies. Però sobiranament. Clar, si jo les acumulo totes un dia, dic, no, quan fan tanta mandra, allò, la procrastinació, i les faré totes un dia, sé que aquell dia arribaré a casa d'una mala lluna impressionant. Per tant, què faig? Planifico i dic, mira, doncs avui fas això una horeta i la resta fas coses que t'agraden. Fas classe, escrius treballs, i demà faig una altra horeta. Això què t'ajuda? Primer, rendeixes més i segon, rendeixes a gust. Clar, i això consumeix
menys energia metabòlica, no? Aquella que d'alguna manera... O al final acabes consumint la mateixa, però la reparteixes d'una manera que t'és molt més satisfactòria. Quina seria la distribució ideal perquè el nostre cervell funcioni a ple ritme? Allò, son, activitat física, activitat intel·lectual... Mira, no hi ha receptes per començar, no és com fer una crema catalana el dia de Sant Josep, que tens la recepta, els ingredients, i si ets hàbil et surt bona, no. Aquí no. Però sí que hi ha uns quants elements comuns. El primer, no ens hem de llevar al matí amb pressa. Tenim el costum de que apurem al màxim, llavors ràpid esmorzo, no tinc temps, ja menjaré alguna cosa, i ja arribem accelerats a la feina. No. Ens hem de llevar amb certa tranquil·litat. Anem estressats, no? Anem estressats, ja comencem el dia malament. Ens hem de llevar amb certa tranquil·litat, si volem esmorzar, esmorzem, si no, no, però saber que tenim un temps per gaudir del matí, d'aquella estona que encara estem a casa, que és el nostre espai segur. Això resta hores de son. Clar, però aleshores això ve que a la nit hem de ser conscients que hem d'anar a dormir a una certa hora i que si queden coses per fer és que potser aquesta planificació no l'hem fet prou bé. Clar, vivim en una societat on se'ns ha venut o hem volgut creure'ns que com més coses fas, millor. I no és així. Multitasking. O multitasking, o quan surts de la feina has d'anar a fer esport, perquè l'esport és molt important fer esport, però cada dia has d'anar a fer esport, i a més has de fer potser alguna activitat de no sé què, i després has d'anar a fer ioga per relaxar-te. A veure, potser si no fessis tantes coses no faria falta, o fas l'esport, que també relaxa, o fas el ioga, que també relaxa, o vas a fer una classe d'art o d'idiomes, però ho fas per gust, però no ho fas tot, perquè si ho fas tot arribes tan cansat a la nit que després no dorms bé. A la nit, quan anem a dormir, el cervell necessita una estona per anar-se apagant lentament. Mínim mitja hora per anar bé una hora. La mitja hora o una hora abans d'anar a dormir no hauríem de fer cap activitat, cap ni una, que fos intel·lectualment exigent ni estimulant. Podem mirar una sèrie d'aquestes que fan per les plataformes, que a vegades són tan absurdes que exigents no ho són gaire. Depèn. Clar, si és un llibre d'aquells de filosofia o de ciència, d'ús, que has d'estar molt concentrat, no. No, fes-ho abans. I l'última hora, doncs, llegeix una cosa que sigui lleugera, que no impliqui una concentració excessiva, perquè llavors és allò que estàs fins a l'últim moment per aprofitar el temps, et poses al llit i et quedes amb els ulls oberts com un mussol, dient, ara he de dormir, que em queden només 7 hores i m'han dit que és 8 millor que 7. Llavors encara comencem amb ruminacions, encara ens costa més dormir. Llavors, ens hem de llevar amb calma, hem d'anar a dormir amb calma, i durant el dia ens hem de prendre aquests moments de saber badar a la feina, temps prudent. Ara que ningú digui, no, m'he passat 2 hores badant perquè m'ho va dir el David. No, vale? Temps prudents, però ens hem de poder permetre això, i quan sortim de la feina hauríem de ser capaços de desconnectar, de no portar-la cap a casa. Jo aquí m'agrada molt parlar que hauríem de ser una mica més com els conillets d'Índies. En biologia fem servir models animals per moltes coses. Us explico què fan els conillets d'Índies. Viuen amb caus, no són caus sota terra, són esquerdes que condicionen en petits grups socials. Quan el conillet d'Índies surt del cau a buscar menjar, el seu estrès incrementa brutalment perquè sempre hi ha un falcó fent voltes buscant un rosegador per cruspir-se'l. Quan torna a entrar al cau, el fet de trobar-se amb els altres companys i estar en un espai segur, el seu estrès cau en picat. La casa nostra és el nostre cau. Doncs quan entrem per la porta, hauríem de ser capaços de que l'espai que hem generat, la convivència que tenim amb les altres persones, fes que el nostre estrès caigués en picat. Perquè això no és badar, però és la forma que el nostre cervell té de relaxar-se. No ha d'estar preocupat per amenaces perquè estic en un lloc absolutament segur. I això és el que és relaxant i després t'ajuda a dormir bé. No vol dir que a casa no pugui haver algun moment de tensió. També aquests conillets d'Índies a vegades s'emprenyen entre ells. Però és un pic molt puntual. No entren en ruminacions com a vegades fem les persones. I després tot torna a la tranquil·litat. Doncs hauríem d'aconseguir això i fins a cert punt la nostra feina, el lloc on treballem, hauria de ser com un segon cau de conillet d'Índies
on hi ha estímul, on hi ha un cert nivell d'estrès, l'estrès que és activador, que et permet fer coses, però no entrar en aquests estressos tòxics que estàs tot el dia enfilant-te per les parets perquè passem moltes hores a la feina. Per tant, l'activitat física millor al matí o millor a la tarda? Això depèn molt de cada persona. No m'atreviria a dir què és millor. Hi ha persones que ho prefereixen al matí i així van més relaxats cap a la feina. Jo abans feia gimnàs al matí. Quan vas tenir fills la cosa ja canvia, has de reorganitzar els teus horaris i ara ho faig més a la tarda. Però jo preferiria fer-ho al matí, si pogués, personalment. I l'espai de descans de matí a tarda, en lloc d'anar a fer un mos ràpid, menjar qualsevol cosa per seguir treballant, millor prendre's una bona estona. És que depèn de quins horaris fem. Clar, no es pot, tampoc no es pot. És a dir, si és un mos ràpid com els que fan els anglesos, jo vaig viure a Anglaterra una temporada llarga, i allà dinen a 2:15 un entrepà de cogombra. També hi posen pernil i formatge, però a mi em fa molta gràcia el del cogombra dins de l'entrepà, i se'l mengen en mitja hora. Però és clar, que a les 5 pleguen i desconnecten absolutament de la feina. Totalment. Clar, aquí de vegades no desconnectem, ens l'emportem cap a casa. Depèn. És a dir, si fóssim capaços de fer això, no està malament fer un mos ràpid, però és un mos petit, Clar, si ens hem de menjar un plat de macarrons i una cuixa de pollastre i un flam en mitja hora per després tornar a treballar, no és la millor idea. Manable. No, això no. Si una organització vol ser més innovadora, quins canvis fomentaries en el cervell col·lectiu? Menys por o més creativitat? Les dues coses. Les dues coses. Jo el que fomentaria seria uns espais que fossin comuns, compartits, on poder parlar de tafaneries. No de feina, no. Ja parlarem de feina també si fa falta. Pensem que l'art de la tafaneria és molt relaxant pel cervell. Ens interpel·la a tots, sentim molta curiositat, ens relaxa, perquè no és res que ens afecti personalment o de la feina. Per tant, aquestes idees de vegades, doncs, no sé, hi ha feines, no cal fer-ho així, però que doncs a les 11 tothom s'atura i de 11 a 11:20, per dir alguna cosa, anem a fer tots un cafè en una sala comuna on hi ha unes galetetes, que no sé qui les porta, però... I això serveix de relax comú i és un moment de compartir, de rebaixar fins i tot tensions. A vegades hi ha tensions a la feina, però és que això és humà, és normal. L'altre ha anat més lent que tu i se t'ha acumulat la feina i t'emprenyes un moment, no passa res. Allà rebaixes tensions, o si no, són espais on tu surts un moment i sempre trobes algú per allà. Això és una manera de rebaixar tensions. Una altra és, des del lideratge, generar aquests espais per compartir, on les decisions, lògicament, les ha de prendre qui tingui aquest poder. Orgànicament, per decidir, però havent escoltat els altres i havent incorporat de forma explícita elements dels altres. Al moment en què tu veus que el teu cap incorpora algunes idees teves, de sobte et compromets molt més amb aquella feina. I quan t'hi compromets, la gaudeixes més. Per tant, és una altra manera de fer-ho i al mateix temps de perdre, a vegades, aquesta por que tenim, i si no ho faig bé. Aquí també la cultura de l'error, molt mediterrània, ens juga en contra. Sembla que t'equivoques i s'acaba el món, i l'error, si el recondueixes, és font d'aprenentatge. Clar. Però tornem una mica a les mal anomenades competències toves, que haurien de tenir, en aquest cas, els directius, aquesta capacitat d'apoderament dels seus col·laboradors, de la reflexió col·lectiva. Això s'ha de fomentar, no? Això s'ha de fomentar. S'ha de fomentar. No és fàcil, perquè també venim d'una tradició històrica on sembla que qui mana i pot fer el que vulgui, i no és la manera de gestionar un equip, perquè generen moltes més disfuncions. Això se n'ha d'aprendre. I el primer és ser-ne conscient. Ser conscient de que... Mira, jo amb això ho parlo a vegades, un altre exemple zoològic, els llops. Els llops van en grups, són grups socials més o menys amplis, de 20 i tants individus o més de vegades, on hi ha un líder.
En els llops és un mascle. En l'espècie humana no tant pot ser mascle com femella, però en els llops és el mascle alfa. Quan es mouen, davant van els llops més vells, malalts, perquè són els que van més lents. De manera que mai ningú queda enrere, no hi ha cap llop que quedi enrere. Darrere van alguns quants dels joves, mascles o femelles, per si hi ha algun problema, algun perill, poder estar allà. Al mig, les femelles amb cries. Més protegides. Darrere, uns quants joves, mascles o femelles sense cria, si no els toca anar al mig, i l'últim és el mascle alfa. Perquè així sempre veu com avança tot el grup i pot gestionar aquest avanç segons com estigui. Doncs és això, el lideratge ha de ser això. No és el que va davant estirant, sinó és el que va darrere copsant i redirigint perquè tothom trobi el seu punt, el seu lloc, que són llocs intercanviables. Si algun dels joves es posa malalt, passarà a davant ja una mica més lent. La femella que està amb els joves, quan queda embarassada, doncs es posa al mig perquè en aquell moment necessita. Interessant. Penses que amb el teletreball el cervell surt guanyant o perdent? Hem parlat de la relació social, de la importància que té la relació social. Què en penses del teletreball? Que s'està imposant molt, no? Mira, portat a l'extrem i surt perdent, segur, perquè falta tot aquest aspecte socialitzador, que és relaxant, també és estimulant, i que el que fa és que les idees creixin exponencialment al contrastar-les. No és el mateix fer una reunió de treball en línia que fer-la presencialment. El nombre d'idees que surten és molt superior si la fas presencialment. Clar, això no vol dir que fer 1 o 2 dies, no sé si hi ha 3, estaria al límit, de teletreball, també pot ser beneficiós, perquè estàs a casa. Jo acostumo a fer, les èpoques que tinc classes no puc fer teletreball cap dia, però les que no en tinc, doncs un parell de dies em quedo a casa fent teletreball, és fantàstic, perquè pots posar la rentadora al moment en què t'aixeques, és veritat, al moment en què t'aixeques per dir ara descanso una mica i vado, doncs poses la rentadora, i al cap d'una hora i mitja, que ja s'ha acabat, l'estens. I guanyes temps i qualitat de vida, també. Sí, sens dubte. Però cada dia et perds aquesta socialització. Aquesta mateixa conversa que estem tenint feta online no tindria el mateix poder. Les persones que ens estan mirant online o que ho miraran després en diferit, la potència que s'emportaran moltes coses, segur, espero, però la potència no és la mateixa que els que esteu aquí presents ara. Què opines de les anunciades restriccions d'accés a les xarxes socials dels infants, dels adolescents, etc.? Què s'han de fer? Oi que amb una persona de 14 anys no el deixarem conduir un cotxe? Doncs perquè l'hem de deixar que navegui per segons quins llocs. Una altra cosa és, primer, com fer-ho. Clar, estem parlant d'unes plataformes internacionals que es mouen per unes dinàmiques que sovint escapen a les legislacions de cada estat. I després, quins són les millors edats? Però el que sí està clar, per exemple, és que uns preadolescents, adolescents ja de 12 anys, aquestes xarxes socials tipus Instagram, TikTok i tot això no els estan fent cap bé. Primer, perquè el cervell no està prou madur per distingir realitat de ficció en una xarxa social. El cinema sí, perquè és una sala tancada, fosca, o per casa, amb la tele, és una cosa separada. Però la xarxa social sembla que són persones reals i no són reals. Tu mires aquells aspectes físics, sobretot aquells que miren adolescents i joves. Mires aquells aspectes físics, després surts al carrer i, perdona'm, no els veus enlloc. Algú potser sí, però la majoria no tenim, perquè qui no té una piga té una taca, qui no té l'orella massa amunt o massa avall, és igual. Són imatges retocades amb filtres, amb màscares, programes d'edició d'imatge. Però clar, quina sensació s'emporten? Jo de jove de ser així. Es miren al mirall i no ho són. I no ho seran, perquè ells són els reals, no els altres. Problemes d'autoimatge, autopercepció, autoestima. Què mostren tots aquests influencers? Lo bé que s'ho passen. Tot és festa, glamour i diversió, però tu no, Tu ets adolescent, ves a l'institut, treballes, esforça't, intenta treure bones notes. Això és un clatallot impressionant. Clar,
fins als 16 anys, el cervell no està prou madur per gestionar aquestes diferències. Clar, vol dir que han d'estar prohibides fins als 16 anys? És la proposta del govern espanyol ara, Bueno, tampoc no ho tinc tan clar. És a dir, potser hi hauria d'haver-hi un període d'adaptació on, acompanyats d'adults, no vol dir tota l'estona acompanyats, però sí amb una certa supervisió dels adults, a veure si anessin acostumant. Igual que no pots agafar un cotxe de sobte agafes, o motos que ens agraden les motos, no pots agafar una moto d'alt cubicatge el primer dia que tens 18 anys. Has de fer unes pràctiques, un examen, primer motos més petites, després... Inclús limitar el temps, no?, d'accés. Exactament, limitar el temps. És a dir, hi ha tota una sèrie de passos previs que haurien d'ajudar a saber gestionar després, ja com a adult, aquestes xarxes. Dius que el llenguatge és un mecanisme de cohesió social, no? És millor parlar presencialment que de manera virtual, per tant? Segur. Sens dubte, no? Sens dubte, perquè no és només el llenguatge oral. Vull dir, ara aquí ens estem mirant, estem percebent els estats emocionals, els transmetem amb la mirada. Ens estem percebent. Tota la part del llenguatge no verbal, l'expressió no verbal, els gestos, tot això t'ho perds. T'ho perds. A més, són aquells segellets petits que veus de la pantalla i desenganyem-nos. Quan estàs en una pantalla, en una reunió virtual, quants de nosaltres, no cal que contesti ningú, però sent honestos, al mateix temps tenim el mòbil i aprofitem per enviar un WhatsApp amb un amic, a mirar les notícies. Jo també ho faig. I de sobte et dius, però què estàs fent? Si estàs en una reunió que, a més potser has convocat tu i tot, no? No ho sé. Tenim molts elements de distracció. Molts elements de distracció, sí. En l'art de persistir, que és un dels llibres molt recomanables i lleugers, a més, és un llibre que es llegeix molt bé. No sé si ho dius així, però és igual, jo m'hi llenço. Recomanes al Duo Dinámico que canviï la lletra de la cançó aquesta que es va fer famosa en època de pandèmia, recordareu, la de Resistiré, per Persistiré. En contextos d'incertesa, per què resistir no és suficient? Què implica realment persistir? Mira, resistir és quedar-te allà on ets fins que passi el mal temps, però el món continua avançant. Per tant, si et quedes allà on ets, quan passa el mal temps t'has quedat enrere. Això no sé si coneixeu El país de la reina de Cors, és un personatge d'Alícia al País de les Meravelles. El seu país es mou tan ràpid al terra que els seus habitants han d'anar sempre caminant ràpid, perquè si es queden quiets el terra es passa de llarg i es queden enrere. La vida és així, tot va canviant. Si sempre et quedes quiet, en el fons estàs anant enrere. No vol dir que de vegades resistir no pugui ser útil. És a dir, en algun moment potser ens hem de plantar, però per poder persistir amb altres coses. Què és persistir o perseverar? És continuar avançant quan les coses van mal dades, però amb un objectiu i amb un propòsit. No va bé, però què he de fer perquè vagi millor? Clar, aquesta persistència, aquesta perseverança et permet, com a mínim, mantenir-te al mateix nivell que els canvis. Per tant, no et quedes enrere. Però fins i tot què et permet? Et permet anar una mica més ràpid i ser tu motor de canvi. Que això és una cosa molt important que a vegades ens oblidem. La societat, les persones que formem la societat, no només som els protagonistes de la nostra vida. Això ja ho som. Ningú pot ser protagonista per nosaltres. També som i hem de voler ser els guionistes i els directors de la nostra vida. Però clar, ser guionista i ser director vol dir tenir un propòsit. Saber cap on vull anar, que pot ser un saber dinàmic, ara vull anar cap aquí, ara vull anar cap allà, i tenir recursos, aquestes soft skills, que de soft no en tenen res, de toves no en tenen res, tenir recursos per poder-nos empoderar i avançar cap allà on nosaltres volem. S'ha vist que aquesta capacitat de perseverar, de persistir, genera sensacions de recompensa i de benestar al nostre cervell. En canvi, el resistir no. Repeteixo, de vegades hem de resistir amb algunes coses per posar tots els ous en una altra i poder avançar amb allò. Per tant, no és una crítica al resistir, però només resistir, no. Quedes on eres. Quedes on ets. Deixes caure en algun moment que, ho dius així, que sembla que un cert desordre resulta intel·lectualment estimulant.
Això vol dir que no es pot innovar des d'un entorn ordenat? A veure, també depèn molt de cada persona, però sí que un entorn excessivament ordenat, on tot estigui al seu lloc i mai pugui estar res fora de lloc, dificulta els processos de pensament divergent, que és el que porta cap a la creativitat. I un cert desordre el que et fa és que ho vegis tot de maneres... vegis relacions noves entre els elements que tu tens allà. Però en algun moment has de posar l'ordre, no? És a dir, quan fas l'eureka, no? Dic jo, Sí, aleshores és quan de tot allò que tens desendreçat separes i et quedes amb el que toca. Jo això ho comparo molt amb... M'agrada fer comparacions perquè són gràfiques, No sé si heu vist la pel·lícula de l'Apolo 13, protagonitzada, em sembla que és el Tom Hanks i companyia. Hi ha un moment, quan ja estan allà dalt perduts, que hi ha un moment en què se'ls està acabant l'oxigen perquè el filtre d'oxigen que ha de filtrar el CO2 s'està saturant. I resulta que el mòdul on estan vivint, esperant poder fer la volta per tornar, el filtre és rodó i el que està sense saturar és quadrat i no encaixen un dins l'altre. Potser és a l'inrevés, no me'n recordo ara, però és igual. I recordo, doncs, el cap de la missió que arriba amb tota una sèrie de persones d'allà, d'enginyers, damunt d'una taula i diu, i llença allà a sobre, tot això és el material de què disposen. Només amb això heu d'aconseguir que un filtre quadrat encaixi amb un suport rodó sense que hi hagi pèrdues. I ho escampa tot per allà. No ho classifica. Aquí els filtres, aquí els tubs, aquí, no sé, les cintes adhesives, allà els cargols... No, tot allà a sobre. I per sort se'n van sortir. Com afecta l'edat realment a l'aprenentatge i a l'adaptació al canvi? Hi ha mites sobre cervell jove, cervell adult? Hi ha mite, però també hi ha realitat. El cervell jove és més plàstic que el cervell adult. Amb l'edat anem perdent plasticitat, anem perdent capacitat d'adaptar-nos als entorns nous. Passa que ho dissimulem molt bé, perquè com ens adaptem? En base als nostres coneixements previs. Clar, els joves són molt plàstics, molta capacitat d'adaptació, però encara tenen pocs coneixements previs perquè han viscut menys anys. Nosaltres tenim menys capacitat d'adaptació, però en canvi tenim molts més coneixements perquè hem viscut molts més anys. Llavors això, en certa manera, gairebé ho compensa. Però sí que és cert que la major part de grans salts culturals, tecnològics, els han fet joves. Els grans articles d'Einstein era jove, no tenia 50 anys, en tenia amb prou feines 30. Per què? És el moment en què ha acumulat molta experiència, a part que tenia un cervell privilegiat, però això a banda, i encara és prou plàstic. I això passa amb les grans teories en biologia, en física, en química, han vingut de la majoria de persones joves, que després han continuat treballant i han continuat ampliant-les, però el moment creatiu, aquest moment, l'ideal és aquí. Si no tinc mal entès, el lema de la càtedra de neuroeducació és per una vida equilibrada i amb propòsit. Sí? Sí. La creativitat humana es diferencia de la intel·ligència artificial perquè té propòsit? Sí. Justament és una de les grans diferències que hi ha. Hi ha un propòsit. Nosaltres ens enfoquem cap a allò o que ens interessa o que creiem que ens serà més convenient. Amb la intel·ligència artificial, si més no, tal com és ara, el propòsit el té l'humà. Quan tu li fas la pregunta, li vas explicant què vols i ho vas reconduint, jo ho faig servir, jo crec que tots ho fem servir un moment o altre, tu, al reconduir-ho, estàs fent servir el teu propòsit de què vols que t'estigui contestant. Per si mateix, una intel·ligència artificial és que no sap què li estàs preguntant. I les respostes que et dona són estadístiques. No hi ha un coneixement real de què li estàs preguntant tu. Però la IA generativa, a mesura que va acumulant coneixements que tu li trasllades, d'alguna manera personalitza, no? A l'hora de donar-te respostes futures, ja parteix d'una base teva, sempre que tinguis la de pagament, la general no, la no premium no. Això té un límit, és a dir, arribarà un moment en el qual el motor et coneixerà tant que a l'hora de promptejar segurament ja deduirà bona part de les coses que...
Però, si més no de moment, el futur no sabem com serà, no en tinc idea de cap on anirà això, però és d'estadística pura. Clar, ell o ella, no sé aquest sistema com s'hauria de dir, en anglès és més fàcil, que és it, i ja està, acaba acumulant a través de les preguntes que tu li fas i les respostes, i que tu repreguntes, computa estadísticament quin tipus de respostes prefereixes tu. Però és estadística pura. I quan construeixes una nova resposta, clar, afina molt més perquè estadísticament sap que t'interessa allò. O aquest tipus de resposta, o aquest tipus de frases. Si t'agraden les frases curtes i tu li dius fes les frases més curtes, després d'unes quantes vegades, estadísticament farà les frases curtes. Per què? Perquè és estadística. David, per acabar, perquè hem de donar pas a les preguntes del públic. Si el públic d'avui que ens acompanya volgués fer un petit canvi demà per tenir un cervell més resilient a la feina, què els hi proposaries? Respirar profundament, primer, perquè això desestressa. Pensem que l'estrès dificulta capacitats importantíssimes com la de reflexionar, la de buscar-te un propòsit per tu mateix. Per tant, respirar profundament i després canviar el focus i que no ens faci por equivocar-nos. Si no ens equivoquem, tots preferim no equivocar-nos, ja ho sé. Però moltes vegades intentem amagar l'error. Quantes vegades aquests llocs, a la facultat mateix, que hi ha una cuina col·lectiva i se t'ha trencat la tassa i la poses sota les deixalles perquè ningú vegi que hi ha una tassa trencada. Doncs se t'ha trencat la tassa, t'ha relliscat perquè tenies la mà humida, alguna vegada ja te l'aixugaràs millor després, no? Doncs és reinterpretar tot aquest concepte de l'error a nivell individual i aprendre dels nostres errors i a nivell de direcció. I no es tracta de dir felicitats que t'has equivocat, no, però hem de ser més tolerants amb els errors i ajudar justament a que aquest error serveixi perquè no es torni a produir o per aprendre'n tots. De l'error s'aprèn, no? Això és el que hauria de ser. Molt bé, David, moltíssimes gràcies. Si us sembla, donem pas al torn de preguntes, tant presencialment, tenim micròfon per aquí, com a la plataforma. No sé si comencem per la part més presencial, no sé si hi ha alguna mà aixecada, no? Aprofiteu, tenim en David Bueno, nada menos. I si no, virtualment. Encarna, no sé si hi ha alguna pregunta? Ens pregunten quins hàbits senzills poden ajudar-nos a protegir la salut cerebral en entorns exigents. Doncs mira, alguns ja els he dit, però per sintetitzar. El primer és prendre'ns estones per badar. I si som d'aquelles persones que tenim molta capacitat de concentració i que a vegades ens pot durar hores, posem-nos una alarma. Perquè ens surt a compte no sé, això depèn de cadascú, hora i mitja, 2 hores, aixecar-te, estirar les cames, prendre un got d'aigua, un cafè, és igual, un suc. Si trobes algun, a xerrar uns minutets, surt més a compte per salut mental que no pas dir, no, és que ara estic en ratxa i continuo. Quan seus, ho veus diferent i ho veus millor. Per tant, aquesta és una. Una altra és llevar-nos amb calma i anar-nos a dormir amb calma. I tenir cada dia una estona per nosaltres mateixos. Clar, moltes vegades tenim molts compromisos no només professionals i laborals, que també, sinó també familiars, els que tenim fills, doncs has d'estar, lògicament, atent dels teus fills, però hauríem de tenir cada dia una estoneta per nosaltres, per fer allò que realment ens satisfà, que pot ser mirar per la finestra, pot ser llegir, pot ser sortir a córrer, però que això no sigui un llast, de dir, és que ho he de fer tot, no. I gaudir. Una persona que diu que procrastina moltíssim i quina tàctica pot fer servir per no fer-ho. Divaga, no? No direm qui és, per si el seu cap o això l'està escoltant, no, és broma, però, a veure, mira, tradicionalment s'ha criminalitzat el procrastinar.
no procrastinis, però sabeu què és, no procrastinar és deixar per demà la cosa que em fa mandra i demà la deixes per demà passat. Hi ha un treball que es va publicar fa poques setmanes de neurociència que diuen que tenir una mica de procrastinació és sa pel cervell. Perquè això el que vol dir és que tu estàs valorant què t'interessa i què no. I això és sa. Per tant, aquesta persona que ho pregunta, si és una miqueta, és molt sana, que no es preocupi. Si és molt, aleshores què has de fer? Doncs aquesta planificació que també parlàvem abans, és dir, per què procrastino? Amb quins temes? Clar, si és amb tot, vol dir que potser la feina que està fent no és la que el satisfà. Si és amb algun tema en concret, jo deia, en el meu cas són les burocràcies, planifica-ho i gestiona, doncs mira, avui i demà i cada dia vas fent una miqueta. I el dia que per feina et toca fer-ho tot, perquè a vegades passa, doncs aquell dia ho fas tot i n'has de ser conscient que acabaràs de mal humor. Ja està, no passa res per estar un dia de mal humor, no passa res. A vegades es procrastina d'anar al gimnàs, no? Oh, i tant. No només de... Sí. O després de Nadal. Començo a fer dieta demà, no? I arribes al Nadal següent i dius, ai, mira, ja no toca, no? Ja no. Però bueno. Has dit que no ens faci por equivocar-nos i ens pregunten com es fa això? Mentalitzant-nos. Aquí tenim un pes educatiu molt fort darrere, que ens ve d'això, de quan anàvem tots a escola, els que som de l'antiga EGB o els més jovenets que ja són de la nova primària i la secundària. Però que un sistema, que una equivocació és un punt menys, és un zero, és un no sé què, el que t'està fent és que valoris l'error com una cosa dolenta que has d'amagar, que hi ha maneres de reconduir-ho per tu mateix i pels altres. Clar, jo, per exemple, en temes educatius, una estratègia que jo faig servir a la universitat, que lògicament extrapolable, escalant-la, es pot portar a una empresa o a la Diputació, és que quan fan... Ara no es pot dir examen final, queda lleig dir examen final, n'hem de dir prova de síntesi, és el mateix. És el 60% de la nota global, l'altre 40% són altres notes. Aquells alumnes que s'han quedat amb un 4, s'aprova amb el 5, si han tret un 2, no en tinc cap d'aquests, fa molts anys que no en tinc cap, però vol dir que no han estudiat o tenen un problema diferent que has d'abordar d'una altra manera. Però si és un 4, jo què els faig? Els cito el dia de revisió d'examen, veniu, i els dic, veniu amb un amic o amiga, faig la broma de confiança genètica. Vol dir que sàpiguen més genètica que tu. I els reservo espais perquè discuteixin les preguntes que s'han equivocat i que l'amic els expliqui tot el matí si fa falta amb l'examen davant. Després vinguin. Si m'ho saben explicar bé i jo els faig preguntes per veure no que s'ho han après de memòria, sinó que ho han entès profundament, si l'objectiu és que aprenguin i ho han après, clar, no els hi poso el punt sencer, però sí la meitat de puntuació. He reconduït l'error en una font d'aprenentatge. I això es pot aplicar, lògicament, reorientant-ho en qualsevol dinàmica. Molt bé. Com es pot acompanyar les persones amb nivells d'estrès molt elevats? Donar-los suport emocional, sobretot. No els digueu mai no estiguis tan estressat, perquè ja ho voldrien no estar-ho tant, i això el que fa és que encara se n'adonin més i el seu estrès encara puja més. És intentar generar nosaltres una certa tranquil·litat al seu voltant. Clar, si el seu nivell d'estrès és molt alt, normalment és que el porten d'un altre lloc. Clar, no hi podem fer massa perquè no podem interferir, lògicament, amb les seves vides privades, però sí el que podem és acompanyar-los perquè la feina, que té moments estressants i que ja està bé que tingui moments d'estrès, pot ser activador, no sigui una sobrecàrrega. Això no vol dir no donar-los cap feina difícil, però llavors se sentiran infravalorats. Vol dir gestionant molt bé, i aquí la feina del lideratge és importantíssima, quines tasques encomano perquè se senti valorat,
però això no impliqui un increment excessiu del seu nivell d'estrès, que ja és molt alt. I de cara als companys, doncs, això és aquest suport. Suport que és una mirada amable, una mirada agradable, el que hauria de ser la convivència normal entre persones, que és aquella mirada, anava a dir, mig somrient, que fa que et sentis còmode amb les persones del teu entorn. El cau dels conillets d'Índies. Sí, exacte. Aquesta és molt graciosa. Algun tip per desconnectar de la feina quan fem teletreball? Sí. Això ens passa a tots, perquè clar, com que estàs a casa entre les quatre parets, és quan acabes, és primer marcar-te l'horari d'acabar, punt. Si fitxes, tens l'horari, fitxes i acabes. Els que no fitxem a la universitat, no, perquè clar, hi ha dies que tens 12 hores de feina, perquè tens un experiment que dura 12 hores, i hi ha dies, llavors, compenses fent-ne només 5 o 6, vale? Quan acabes, canviant d'espai, i si pot ser, surt al carrer. Surt al carrer. Si acabes de treballar no sé quina hora acabeu, a les 5, a les 6, no sé quina hora, és igual, Aprofita per anar a comprar, aleshores, i te'n vas a comprar, i xerres amb el caixer o la caixera, i quan tornes a casa ja has trencat. Però si apagues l'ordinador i et quedes a casa, vas mirant de reull l'ordinador, si faig això, potser demà avançaré. No. Hem de ser capaços de trencar. Potser el cafè del matí el pots anar a fer fora, no? Exacte. Sí. Cal fer-lo a casa, no? Sí, pots sortir, pots quedar amb els veïns que fan teletreball com tu. Quedem a les 12 al bar de baix, no? I fem unes braves, no ho sé. Sí? Tenim? Sí? Molt bé. Una última pregunta, David. Què suposa passar del Homo sapiens a l'Homo artisticus? Bueno, això és un reclam de dir comercial gairebé, però en el llibre aquest de l'art de ser humans dic, ens hem autonomenat Homo sapiens, vol dir les persones que saben o que tenen i poden adquirir coneixements, però no som l'única espècie biològica que adquireix coneixements, moltes altres també ho fan. El que ens diferencia és que som artistes per naturalesa. Som l'única espècie capaç de fer, gaudir, interpretar i tenir propòsit a través de l'art que nosaltres fem. Què vol dir? Vol dir que hem de ser capaços d'incorporar tota aquesta potència que tenen les arts, que són 3 elements bàsics. Creativitat, ja n'hem parlat molt. Un altre és la flexibilitat cognitiva, que és la capacitat que tenim de planificar solucions diferents davant d'un mateix repte, d'un mateix problema, per després poder triar. I aquí l'enemic número 1 és l'estrès crònic. L'estrès crònic, una solució que veus on ja vas cap allà i potser no és l'òptima. També la flexibilitat és la capacitat que tenim d'anar canviant el curs de les nostres accions. A mesura que les anem desenvolupant, anem adquirint coneixements nous, o anem veient quin resultat ens estan donant. Totes les arts impliquen aquesta flexibilitat, combinem colors per generar una paleta nova de colors, formes diferents, o acords diferents, o el que sigui. I l'altre és aquest simbolisme. Totes les arts són simbòliques. Darrere de qualsevol quadre hi ha un simbolisme darrere, o qualsevol peça musical, teatral, hi ha un simbolisme darrere. La ciència i la filosofia, que també són arts pel nostre cervell, també hi ha un simbolisme darrere. I aquest simbolisme és el que ens permet transcendir la nostra pròpia vida. És aquest propòsit, passa per un simbolisme. El propòsit no és ara em toca estar aquí tenint una conversa amb tu. Aquest simbolisme és i què m'emporto d'aquesta conversa? I això com en el futur, som l'única espècie biològica, perdoneu, soc molt biòleg, capaç de pensar en futur. Ja tots els mamífers tenen un passat i l'utilitzen per viure el seu present. Però no n'hi ha cap que extrapoli això cap al seu futur. Però clar, això és un simbolisme, és simbòlic pel nostre cervell. Totes les arts, però és que la nostra pròpia vida ja és un art per si mateix, impliquen que tinguem aquest propòsit. Està clar. Ara sí, per acabar, sabem que t'agrada molt el rock, heavy metal, una cançó per desestressar-nos? Ai, depèn molt de cada persona. No ho sé. A veure, jo, la teva. A mi, per exemple, un dels grups de heavy que m'agraden és Motorhead. I una de les més potents a mi per desestressar-me és Ace of Spades, as de piques, traduït. És molt rítmica, molt marxosa.
no m'agrada ballar, no ballo, però te la poses i quan acabes d'allà, després d'emprenyar-te amb algú, que ens passa a tots, te poses allò i dius, ai, que bé. L'apuntem, l'apuntem. David, un plaer. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Hem après moltíssim i, a més, és un honor tenir-te aquí, perquè torno a l'origen. No és només el que dius, que és molt important, sinó com ho dius. I la veritat és que espectacular. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs i a tots vosaltres, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, els que esteu aquí, moltíssimes gràcies, de veritat, i els que ens seguiu, tant en directe, ara estem fent la conversa en directe, com els que ens seguireu a través de les nostres xarxes de distribució. Ara que parlàvem de la memòria, no tinc memòria i sé que el mes de març tenim una conversa formativa programada. No sé ni la data, no recordo el tema ni l'autor. Per tant, haurem d'aprendre d'això. En tot cas, ja sabeu que ho anunciarem convenientment i, per tant, us convidem a que ens acompanyeu. Moltíssimes gràcies i fins la propera.